hem intentat, fins i tot aportant un vídeo d'aquest dia, de la concentració, i reculls de premsa, diguéssim, hem intentat demostrar que no s'havia superat mai el nombre de 20 persones, sempre havien estat per sota, el jutge no ha admès la prova, en tot cas hem fet constar la nostra protesta i esperem que al final la sentència sigui absolutòria. Perquè a més d'elles va haver-hi alguna altra persona a la qual se li demanés identificació o només amb ella? No, curiosament només amb ella. És curiós que demanessin que s'identifiqués amb una persona a la que es van adreçar preguntant-li si era vostè Núria Langa i per tant sabien perfectament qui és, i la interpretació que fa la plataforma és que aquesta actuació dels Mossos l'únic objectiu que perseguia és intimidar, és coartar, és fer-los desistir d'aquest tipus d'actuació en el municipi. Quan va passar? No era cap manifestació, era senzillament un acompanyament solidari que feia la plataforma a gent afectada per la hipoteca, els acompanyaven a l'entitat a presentar les seves sol·licituds i per tant és un fet conegut per les administracions, per l'Ajuntament, és a dir, a la taula de l'habitatge de Banyoles se sap que la plataforma realitza aquestes actuacions i per tant jo crec que hauria de tenir potser el suport, l'acompanyament i fins i tot la complicitat, per què no?, de les forces i cossos de seguretat. No s'entén de cap manera que hagin de perdre el temps el jutge, però també els Mossos, amb actuacions com aquestes, quan tot es va produir d'una manera pacífica, tranquil·la, sense aldarulls, o el que volíem era intentar posar o marcar el límit de quina ha de ser l'actuació de la policia. Penso que hem tingut un judici que ens l'haguéssim pogut estalviar perfectament si els Mossos no ens perseguissin a persones absolutament i que fan una tasca absolutament cívica. Ens podem imaginar el que van pensar un grup molt petit de persones que han pagat, totes aquestes persones han pagat durant anys la sagnia de la seva hipoteca i ara, perquè no podien pagar, van al seu banc a demanar la dació en pagament i els venen intimidant els Mossos. Voldria recordar a les autoritats, a totes les autoritats, que quan els afectats per la hipoteca van cívicament al seu banc, aquests també són clients del banc. És que les autoritats només defensen els clients rics? És a dir, quan tu ets pobre i no pots pagar, deixes de ser client del banc? Que ens ho deixin clar, sisplau. Jo diria que no protegeixen a la gent estafada. Demanem i exigim que ens protegeixin a nosaltres, que som els més febles i els veritables estafats, i que persegueixin els estafadors, sisplau. Sí es pot! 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 A Banyoles! A Banyoles! A Banyoles! Tots al carrer de Banyoles, que se n'enterin els Mossos, l'alcalde, l'equip de govern, que tots els ciutadans i ciutadanes no volen un desnonament a la ciutat de Banyoles. Visca la PA de Banyoles! Visca! Ho sento, ho havia de dir.